La policia belga demana col·laboració ciutadana per trobar aquest home, el presumpte tercer terrorista de l'atemptat de dimarts passat a l'aeroport de Zaventem, a Brussel·les. Amb aquest vídeo de les càmeres de seguretat de l'aeròdrom, publicat avui a la pàgina web de la Policia Federal, demanen qualsevol tipus d'informació que ajudi en la detenció del ja conegut per l'home del capell. Paral·lelament, avui ha quedat en llibertat per falta de proves Faisal Chefu, que havien inculpat per terrorisme i de qui se sospita que era el terrorista del capell. Segons la Fiscalia, no s'han trobat proves contra ell. A les darreres hores, tres persones més han estat inculpades per la seva presumpta participació als atemptats de Bèlgica i França. El balanç d'inculpats ascendeix ara a 7 persones, 5 de les quals haurien participat en la massacre de Brussel·les, mentre que les altres dues estarien relacionades amb l'atemptat frustrat a la perifèria de París. L'aeroport de Zaventem segueix tancat gairebé una setmana després de l'explosió. Els operaris estan habilitant una nova àrea de facturació i també hi estan reforçant les mesures de seguretat. Demà està previst que es faci un simulacre en treballadors per tal de comprovar si es pot reprendre parcialment l'activitat. Segons ha fet públic avui el govern belga, la xifra de víctimes ja és de 35, després que 4 persones que estaven hospitalitzades hagin mort. Els forenses ja han identificat gairebé totes les víctimes.